Hola, com estan? Benvinguts a la novena edició de la Setmana de la DIPU, on ja saben, anem a repassar totes aquelles qüestions que han succeït en esta institució. I de segur que els van aparèixer molt interessants. Sumari i comencem. El president Jorge Rodríguez presenta el pressupost per a 2018 i les ajudes contemplades per als municipis de la Safor. La comarca ha rebut en els dos primers anys amb la Diputació de Rodríguez el doble del que va rebre en els dos darrers anys de l'anterior legislatura. Gràcies a les ajudes de la Diputació, el convent de les Caputxines de Montaverner torna a lluir la seva millor cara després de les tasques de restauració escomeses. Un immoble molt estimat per part dels veïns i veïnes del municipi i que ha visitat la vicepresidenta Maria Josepa Amigó. Nous uniformes per als brigadistes de la Diputació que asseguren són els millors que han rebut en tots els anys que estan treballant, d'una gran qualitat i en dos peces en lloc del clàssic mono, que era poc pràctic. I en la nostra secció Saben On els anem a contar l'exemplar proesa d'un poble a la província de València que d'estar a punt de despoblar-se ha passat a ser buscat als mapes per anglesos, francesos, alemanys o italians i, per descomptat, també espanyols. El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, presenta el pressupost per al 2018 i les ajudes contemplades per a tots els municipis de la comarca de la Safor, que en el que portem de legislatura superen ja els 30 milions d'euros. Per al 2018, la corporació contempla noves inversions en tots els municipis de la comarca, que va des de la millora d'edificis i instal·lacions públiques a obres en carreteres, zones verdes, zones esportives, així com la restauració de béns, mobles i immobles, entre d'altres. Els nous pressupostos de la Diputació per enguany seguiran tenint una vocació social i d'ajuda als municipis. Un pressupost clarament inversor, un pressupost que, a més, el que ha tractat és de ser una ferramenta per a la reactivació econòmica dels municipis a través de subvencions que el que sí que teníem molt clar és que tenien que ser reglades, tenien que ser transparents, havien de respondre a criteris objectius. En els últims dos anys, la Diputació ha invertit prop de 30 milions d'euros a la comarca de la Safor. En matèria de carreteres, restauració de béns mobles i immobles i obres de millora de la xarxa d'aigua potable. A Gandia s'ha multiplicat per 5 la quantitat assignada, uns diners que han sigut destinats, segons el criteri municipal, on més feien falta. És la mostra evident de que la Diputació de València creu en el municipalisme, que ha començat a creure i a respectar els municipis i els dirigents dels municipis, que al final som els que sabem les necessitats dels nostres ciutadans. L'augment de la inversió pròpia, les transferències directes als municipis, la reducció del deute i la capacitat de triar on van les inversions en cada poble caracteritzen la forma actual de governar la Diputació. Queda d'una manera molt clara, molt ben definida, quines eren les prioritats d'uns i quines han sigut les prioritats d'altres. La nostra, des de luego, les persones, els municipis, les alcaldesses i alcaldes, i tractar, des de la nostra humil aportació, de millorar la vida de la nostra gent. En total, Gandia ha rebut prop de 7 milions d'euros procedents del Pla de Serveis i Obres, el Fons de Cooperació Municipal i altres plans provincials. El convent de les Caputxines de Montaverner torna a lluir la seva millor cara després de les tasques de restauració escomeses amb fons de la Diputació de València. Un immoble molt estimat pels seus veïnes i veïns que al llarg dels anys s'ha fet servir com a escola infantil, taller de costura, cura de malalts i fins i tot centre d'esbarjo per a joves i xiquets. Poc a poc, el convent de les Caputxines de Montaverner recupera el seu aspecte més emblemàtic després de les actuacions de rehabilitació i millores comeses en aquest edifici. Unes intervencions que han comptat amb el suport pressupostari de la Diputació de València a través d'una inversió de més de 134.000 euros. Transmeten la seva il·lusió per poder ficar en peu i rehabilitar i obrir les portes d'aquest convent en el que estem, els convents dels Caputxins, ja no per el valor que pugui tindre patrimonial, perquè ja m'ho han explicat, que és una construcció de l'any 47, però sí per el valor sentimental que té per a la gent de Montaverner, perquè la majoria de xiquets i de les xiquetes han passat per ací, perquè era una escoleta, i clar, això fa que la gent tinga moltíssimes ganes de poder tornar a disfrutar d'aquest espai. L'immoble, adquirit per l'Ajuntament l'any 2010, s'ha fet servir amb anterioritat com a escola infantil, taller de tall i confecció, cura de malalts o centre d'esbarjo. Ara el consistori té la intenció de recuperar-lo per dotar-lo d'un ús funcional.
sí que tenim les cobertes des de fa ja uns anys i tot acaba és... I bé, per a utilitzar a curt termini no està. Però sí que entenem que en el moment que tinguem les plantes inferiors utilitzables anem a fer ús de l'edifici perquè ens interessa i és un edifici que a la gent de Montaverner ens agrada molt. A dia d'avui, tots els veïns i veïnes de Montaverner estan més a prop de poder gaudir del convent de les Caputxines. Diuen els brigadistes que els nous uniformes que acaben de rebre són els millors que han tingut al llarg de la seva trajectòria professional. Uns uniformes que, per cert, tenen gran qualitat i a més estan formats per dos peces en lloc del clàssic mono, que no era gens pràctic. Extraordinari interès el que ha posat la Diputació de València per millorar les condicions de treball dels brigadistes forestals. Van ser moltes les accions encaminades a això i han començat pels nous uniformes molt més pràctics i de major qualitat. Si era necessari canviar tota la vestimenta dels brigadistes per a que tingueren millors prendes en millors condicions tècniques per a poder desenvolupar millor el seu treball. I això va ser un compromís que va marcar el president de la Diputació quan vam entrar a Divalterra. Volia que les seues brigades estigueren de la millor forma equipades per poder fer el treball que fan, que és molt i vol que fan. Té unes característiques especials, evidentment, en tota aquesta indumentària. Marquem dos peces en més d'una que li dona més agilitat a l'hora de desenvolupar el treball i a més incluïm el tallatge femení, cosa que és fonamental en aquesta societat on la dona té que ocupar el lloc que es mereix. Per primera vegada, els propis brigadistes han pogut participar en aquests canvis aportant les seues suggerències. La qualitat del material, sobretot, a mi em parece muy, muy, muy buena. Quizás sea el mejor material que hemos tenido desde que yo estoy en la empresa y llevo 20 años ya. También es muy importante lo del dos piezas en las tareas de extinción. La Diputació de València ha invertit 680.000 euros en vestuari, 75.000 en cascos i ferramentes utilitzades en silvicultura i 45.000 euros en botes per als brigadistes. L'àrea de cooperació de la Diputació de València reparteix en 2017 la major quantitat d'ajudes al llarg de la seva història, seguint criteris objectius. S'han repartit més de 85 milions d'euros a través del Pla SOM, del Fons de Cooperació, del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles i ajudes a la restauració del patrimoni de la província. La Diputació de València, a través de l'àrea de cooperació municipal, va aconseguir la seva xifra rècord en el repartiment d'ajudes el passat 2017, seguint criteris objectius. En total estem parlant d'una gestió global durant tot l'exercici 2017 de 85 milions d'euros i una gestió en projectes de més de 2.100 projectes. Això suposa un ingent treball que mai fins avui s'havia pogut fer. Es tracta de quatre plans: el renovat Pla de Serveis i Obres Municipals i el Programa d'Inversions Financerament Sostenibles, que acaba amb els plans dirigits i dona autonomia als ajuntaments. També el Fons de Cooperació i les ajudes destinades a la restauració i conservació del patrimoni de la província. Però no només estem contents de la forma de gestionar, sinó del com hem gestionat i com ha sigut les fórmules de repartiment. La Corporació Provincial ha renovat aquesta fórmula que, a més de tindre en compte la població i l'extensió dels municipis, atén a qüestions mediambientals i socials, com per exemple l'índex d'atur. La Diputació de València i l'AMDA han editat un conte sobre diversitat sexual per a combatre el bullying en els col·legis. S'anomena El viatge de Flop i ha sigut presentat per la diputada Isabel García. Este llibre es distribuirà en col·legis, ajuntaments i biblioteques en l'àmbit de l'educació infantil i primària. Ser diferent és emocionant i fa créixer. Això és el que ens ensenya Flot, un ser de color verd que no té gènere i s'identifica amb els sentiments de xiquets i xiquetes que pensen diferent. Este simpàtic marcianet és el protagonista del Viatge de Flot, un llibre que ha editat l'AMDA amb l'ajuda de la Diputació de València. Lo bonito de este proyecto es que abre la posibilidad de trabajar con los más pequeños, ¿no? Habitualmente centramos el trabajo en las poblaciones adolescentes y este proyecto pues nos permite trabajar con los más pequeños, ¿no? Trabajar una cosa tan importante como es la educación. El viatge de Flot tracta de la diversitat a la infantesa i aborda l'acosament escolar que pateixen xiquetes i xiquets a l'escola, simplement per la seva condició sexual. Per això, este llibre es distribuirà als ajuntaments, col·legis i biblioteques en l'àmbit infantil i primària. El respecte als demés, siguen com siguen, es treballa des de ben menuts.
Llegir és aprendre, gaudir, assaborir, descobrir i emocionar-se. Per a que continuem experimentant aquestes sensacions a través de la lectura, la institució Alfons el Magnànim ha llançat la campanya Un país de llibres, un món de cultura, per a que la lectura siga la nostra companya de viatge. La institució Alfons el Magnànim ha publicat més obres que en 2015, de temàtica més variada i realitzant una clara aposta pel valencià. Una oferta renovada que s'ha traduït en un increment del volum de vendes fins a abastar en este 2017 la xifra de 5.518 exemplars del catàleg del Magnànim. La IAM ha volgut posar-se al dia en estos dos anys de trajectòria tant pel que fa al disseny com a l'audiovisual i per això ha llançat una nova campanya audiovisual per animar la lectura. Així ho explica el seu director, Vicent Flor. Se diu tradicionalment que l'audiovisual és un problema per a este fantàstic invent de Gutenberg, que és el llibre. Nosaltres volem utilitzar l'audiovisual com un aliat, no pensem que siga un problema. I per tant, doncs hem fet un vídeo en el que volem mostrar quines són les línies noves, les que volem mostrar també un poc la nova imatge. Entre els objectius marcats per a 2018 està publicar mig centenar de llibres, un per setmana, i a més, dotar els Premis València d'un nou guardó de novel·la gràfica. Miren quina història més bonica anem a contar-los en la secció Saben on. L'alcalde d'un poble de la província de València tenia un greu problema. Els seus veïns havien d'abandonar eixa localitat perquè no trobaven feina. Un drama que es repeteix en molts pobles xicotets de la província. Però, en lloc de covardir-se, li han pegat la volta al problema i han trobat una solució ben curiosa. És més, no és que ara se'n vagin els veïns, és que en són més. Volen saber com ho han fet? El poble és El Palomar. El Palomar, fundat al 1280, tan sols té 580 habitants i està situat a la vall d'Albaida. Què té el Palomar per a que siga tan buscat al mapa per alemanys, francesos, anglesos o italians? Sí, fins així arriben turistes de mitja Europa i de quasi tota Espanya. El Palomar tenia riesgos de despoblació i una medida estrella que va buscar l'Ajuntament de Palomar va ser millorar el paratge de la Font d'Assís a través d'ajudes de la Unió Europea, de la Diputació de València. I en aquestes ajudes el que hem aconseguit són 30.000 metres de zona verda destinada a l'oci i el disfrute de la gent. En aquest càmping municipal que hem construït... Sí, un càmping per evitar que la gent del poble se'n vagi a buscar treball a altres llocs. Un càmping que dona treball a bona part dels seus veïns i que està situat a un entorn privilegiat, el paratge de Font d'Assís, rodejat de xops. A més, s'ha creat una app que permet als turistes visitar el poble amb clara herència musulmana, amb cases típiques de llauradors que permeten retrocedir en el temps en més de dos segles. La sala és un edifici que acull peces arqueològiques, l'església de Sant Pere Apòstol i el museu parroquial amb peces d'orfebreria que daten del segle XIII al XVIII. Els amants del senderisme trobaran la ruta del castell de Carrícola, una construcció àrab declarada bé d'interès cultural. I de gastronomia què? Doncs al Palomar trobaran un dels plats més típics de la zona, l'arròs al forn. Però el que més sorprèn és l'amabilitat de la seva gent. Ja saben que la Dipu no para un moment i al llarg de la setmana s'han produït altres notícies que els contem a continuació. El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, ha visitat la urbanització Monterrey, al Real de Gandia, on la corporació ha donat el primer pas per a resoldre una reivindicació històrica dels veïns i garantir el subministrament d'aigua potable. La Diputació de València ha fet una aposta molt seriosa, una aposta per tractar d'estar al costat dels alcaldes i alcaldesses, per tractar de donar solució als problemes reals de la ciutadania i sense cap dubte un problema com és tindre nitrats en l'aigua o com tindre problemes d'abastiment és un problema que ens ocupa i que ens preocupa. Això va fer que, doncs, gràcies al treball que s'està fent per part dels alcaldes de Palma i del Real, hàgim des de la Diputació doncs, atès una demanda històrica, una demanda que diguem, obliga a fer una inversió important, i la Diputació va fer aquesta inversió en 300.000 euros, que el que van a permetre ja és doncs, abordar una primera fase per donar una solució definitiva a aquest problema. No? Amb una inversió de 300.000 euros, la Diputació, mitjançant Ejebasa, construirà una canonada d'un quilòmetre per connectar el sistema en alta de la Safor amb aquest nucli de població del Real de Gandia.
Sí, tal i com hem dit en el Real, és una reivindicació històrica de més de 30 anys, que si els veïns de Monterrey no tenien aigua potable com cal, la pagaven com a tal, però no la tenien. I va ser una prioritat de l'actual equip de govern i de les primeres portes que van a tocar va ser a Jorge Rodríguez, a la vicepresidenta, a la Diputació, i des del primer contacte es van obrir les portes i s'han implicat. I així la primera pedra, que això ja és una realitat, i estem pues, molt contents, tant així en el Real com en Monterrey. Aquesta actuació és només un anticipi del pla contra la sequera que ficarà en marxa la Diputació abans de l'estiu, amb una inversió de 4 milions d'euros per a 2018 i 2019. La Diputació de València inverteix més de 10 milions d'euros en millorar la seguretat i 2 milions en conservació de les carreteres de l'Horta. Entre altres actuacions urgents està l'eliminació del punt negre existent entre Picassent i Montserrat, amb una afluència diària de 15.000 vehicles. A més, arranca la renovació integral de la carretera CB315 en el tram de València a Montcada mitjançant l'adjudicació dels estudis previs. Esta és una obra imprescindible per evitar embussos de trànsit en esta via i augmentar la seguretat pendent des de fa anys. Localitats com Poblenou o Benifarats són dos dels principals damnificats amb nombrosos accessos directes sense cap tipus d'ordenació i interseccions, la qual cosa genera situacions de perill i molèsties contínues als milers d'usuaris de la via. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, ha assistit a la presentació de la quarta edició de Run Cancer, el major circuit de carreres i marxes solidàries de tota Europa i que organitza l'Associació Espanyola contra el Càncer. Té com a finalitat aconseguir fons per a la investigació d'aquesta malaltia i compta amb el recolzament de la Diputació. Perquè creiem que la investigació és el futur de la lluita contra el càncer, pensem que a través també d'aquestes ajudes que el que permeten és donar 6 beques predoctorals, s'aconsegueix continuar en aquest camí cap a una millora substancial de les teràpies contra el càncer i, per altra banda, perquè pensem també que hi ha una activitat essencial que fa l'associació, que és una activitat de conscienciació. 71 pobles més la ciutat de València formen este circuit de carreres. A banda de l'ajuda institucional, també s'aconsegueixen fons a través de la venda dels dorsals. En 2017 hi hagueren vora 60.000 participants i s'arreplegaren més de 250.000 euros, un 72% més que en l'edició anterior. Gràcies a estos diners, 6 joves investigadores i investigadors podran continuar la lluita contra el càncer. El Movim acollirà fins l'1 d'abril l'exposició realitzada per Art al Quadrat, Memòria de les Rapades. Pues així tenim una representació conjuntural d'una època on patiren les dones una especial repressió per parlar de llibertat, per fer gestos de llibertat. Esta exposició és un homenatge a les dones represaliades pel franquisme, dones a les quals, una vegada deteses, se'ls rapava el moño, els feien beure oli de ricí que els provocava diarreres i les passejaven pel poble mentre la gent les insultava. L'agenda cultural de la Dipu és molt ampla i diversa. Els avancem algunes suggerències per a que vostès puguen gaudir-les. Al MUMA d'Alzira continua l'exposició itinerant Memòria de la Modernitat i segueix a un ritme rècord de visites. Ja han passat més de 6.500 visitants. Ningú es vol perdre una oportunitat única per a veure les joies del patrimoni de la Diputació de València. Sorolla, Pinazo, Equipo Crònica, Carmen Calvo, eixes obres mestres ixen dels fons de la Diputació als pobles. Ara, amb un al·licient més, el quadre de Pinazo, La mort del rei en Jaume I. A Alzira es podrà visitar Memòria de la Modernitat fins al 4 de març d'este 2018. Al Museu Valencià d'Enologia, visites guiades. Descobreix el museu. Unes visites guiades fetes pels conservadors i les conservadores del museu a les sales permanents i les exposicions temporals. Taller Màscares Japoneses Kabuki. A la sala de tallers del Museu Valencià d'Etnologia, per Carnestoltes ens endinsarem en les particulars màscares Kabuki del Japó.
Festival d'oralitat per a adults al Caliu de les Paraules, als patis del museu, sopar de pa i porta davant de tres fogueres i contada general de contes curts. Al Movim, taller infantil Pioners de l'animació, 1939-1959. A l'aula didàctica, en el taller, els més menuts descobriran les tècniques cinematogràfiques precursores de l'animació. Taller infantil L'art de veure sospirs de colors. A l'aula didàctica, taller creatiu amb l'artista Cari Roig, autora del vitrell del Movim. Concert Música i emoció. A la sala d'actes, Rafael Salinas interpretarà al piano un concert de música clàssica. Taller infantil La ciutat dels teus somnis. A l'aula didàctica, els xiquets i xiquetes dibuixaran la seva ciutat ideal a partir del plànol del Pare Tosca. Al Museu de Prehistòria de València, animació Guerrers amb nom propi, Gengis Khan, el gran mongol. A la Biblioteca Infantil, des de la Xina a Bucarest, Gengis Khan, juntament amb el seu cavall Tempesta, va construir el primer imperi mongol. Rere els símbols del vas, anima el vas. Descobreix les històries que ens narra el vas dels guerrers del Tossal de Sant Miquel de Llíria. Activitats familiars, la beneficència. Titelles fabulària, la gallina dels ous d'or. Al pati, espectacle de la carreta, teatro àgil i participatiu, que compta amb la gràcia del joglar i el ritme de les titelles. I els recordem que si volen consultar tota l'oferta cultural de la Diputació de València poden entrar a la pàgina web de la DIPU www.dival.es i una vegada dins, polsant en l'apartat on posa Acudim. Bé, se'ns ha esgotat el temps i arribem a la fi d'esta setmana de la DIPU que pretén, que té com a objectiu que vostès coneguen tot l'esforç que realitza esta institució, la Diputació de València, per a servir a les persones. I anem a dir-los adeu amb imatges del Sabenón, del poble del Palomar. Gràcies, com sempre, per acompanyar-nos, per estar ahí. Tornem la setmana que ve. Adeu.